En aquests camps es conrearà el blat de Cardedeu i el seu nom serà Blat al Sac, un projecte que va arrencar de la mà d'en Jordi Bonet i que podrem trobar el juliol del 2017. Es biosfera, doncs fem cursos de pa i fins ara doncs, li comprem al Santi, de Can Jornet, a Gallecs, i és una farina excel·lent, però sempre he pensat que podríem fer-ho aquí, podríem fer-ho a Cardedeu, perquè Cardedeu té una tradició cerealista i no sabíem qui fer-ho és Biosfera, moltes de les coses que li comprem a Cal Cerdà i em va venir el cap que en Marçal i, la, i els seus companys ens podien donar un cop de mà i poder portar a terme doncs, una farina que sigui de proximitat i ecològica. La manera de, de fer arribar aquest projecte del blat al sac és parlar amb la gent, parlar amb els forners, parlar amb els botiguers, parlar amb la gent que ja fa pa a cada però també és adreçar-nos a la gent que no coneixem, no? i per això se'ns va córrer doncs, de fer un barcami. De moment la idea encara s'està gestant, però amb el temps podria créixer i produir-se grans quantitats de blat. La previsió que tenim, uns 2.000 quilos estaria molt bé. El que passa és que és un camp que anem una mica cegues, perquè és una terra una mica així difícil i hem de veure aviam com va. Estaria superbé 2.000 quilos, però ja en parlarem de quan surten. Aviam, el projecte que tenim ara és, és, és com un tastet de veure com va tot. Si a la cosa anés bé, clar, llavors necessitaríem bastant més camp i llavors ja obriríem a, a més gent que volgués participar. Un projecte que neix amb una idea molt clara per part dels seus creadors, l'autosuficiència. Cada vegada eh, tinguem que dependre menys de, de, de les grans marques i poder-nos poder proveir d'allò que és per nosaltres necessari, que en aquests moments són els aliments. Si no aconseguim abastir-nos dels nostres propis aliments, doncs doncs sempre tindrem una, una mancança. Eh, pensem que no, això no es dirà enrere, sinó és recuperar el que teníem que haver fet des de sempre, no que no haguéssim que perdre mai. I crec que el blat al sac ens pot donar aquesta distinció, aquest arrelament a la terra, amb un producte absolutament mediterrani, que són els cereals, que tots formen part de, forma part de la nostra dieta.